UGT compleix avui 130 anys amb un aniversari que ha arrencat al matí a Barcelona per celebrar el naixement d'aquests sindicats el 12 d'agost del 1888. El segon sindicat més antic d'Europa ha inaugurat una exposició que ha servit per recordar la trajectòria de lluita en favor dels drets dels treballadors. Ara, diuen, obrin una nova etapa per a la recuperació dels drets perduts durant la crisi, contra les retallades a les pensions i en favor de la igualtat dels drets de la dona. Se trata de recordar, pero también de actualizar el sindicato, de introducir los valores que nosotros mismos hemos ido trabajando para que queden explícitos en el sindicato, desde el punto de vista de la igualdad, de los derechos de las mujeres, no solo lucha contra la brecha salarial, sino igualdad.